Al Penedès preveuen que la barema que acaba de començar serà més curta però de gran qualitat gràcies al fet que ha plogut poc. Aquesta denominació d'origen ha aprovat recentment la normativa que regularà els seus vins escumosos, que es coneixeran a partir d'ara per la marca Clàssic Penedès. Aquests raïms de pinot negre donaran un rosat que no sortirà al mercat com a cava, sinó com a Clàssic Penedès, la nova marca dels escumosos que empara la denominació d'origen penedès. Els Clàssic Penedès seran tots ecològics i tindran una criança mínima de 15 mesos, 6 més que el mínim que exigeix el cava. Una aposta amb la qual pretenen competir amb els productes de màxima qualitat, com els xampanys. El Penedès té una personalitat pròpia, és la zona original on han començat els escumosos a tota la península ibèrica, una mica pel terrer que tenim, que dona una acidesa que no la poden tenir gaires puestos. Aquest fet és un dels elements principals que ens permet elaborar escumosos de gamma alta. És el que busquem, diferenciar-nos al màxim en aquest sentit. Les ampolles de Clàssic Penedès indiquen a l'etiqueta l'anyada, que informa del seu envelliment, i també la data de degollament, que permet saber quant temps fa que és al mercat. Amb aquestes exigències, els elaboradors de Clàssic Penedès esperen obtenir més bons preus que el cava, que s'ha posicionat al mercat per preu. Per això alguns nous cellers opten per etiquetar com a Clàssic Penedès en lloc de cava. Què passaria si en comptes de cava fes Penedès? La resposta unànim de tothom era bàsicament l'important són les marques, però sobretot si tu vols posicionar un preu raonable, posa Penedès. Clàssic Penedès acull ja 14 cellers, que produeixen unes 600.000 ampolles elaborades només amb raïms d'aquesta denominació d'origen, i un terç ja s'exporten.